Moció del grup Més Sisona, Acord Ciutadà per reclamar millores en la CV800 al seu pas per la Carrasqueta per solucionar el problema de les motos i de les entrades del camí veïnals. Té la paraula el portaveu de Més Sisona. Val. La moció és molt semblant a la que van dur l'últim plenari i com es van quedar en mal sabor de boca perquè al final aquella moció no es va aprovar, no es va recolzar per aquest plenari, escoltades les reivindicacions dels distints grups, introduïm unes xiquetetes millores i passem a tornar a presentar, escoltant un poc en l'objectiu i en la finalitat de que isca aprovada esta vegada. Com és molt curta, passi a llegir-la i ja està. El 13 d'octubre de 2014 vam presentar una moció pels problemes causats per les motos de la CV800 al seu pas per la Carrasqueta demanant solucions. Els motius són els mateixos per la qual cosa no els reproduirem així, però sí que en recordarem alguns. Hi ha una gran quantitat de motocicletes de gran cilindrada per a aquesta carretera els caps de setmana. Algunes d'aquestes a velocitats completament desorbitades, quan en aquestes carreteres en pocs trams el límit supera els 80 km/h. A més, solen fer tombades en les revoltes, cavallets i avançaments molt perillosos, sovint en línia contínua. Els conductors d'aquests vehicles actuen com si estigueren en un circuit de velocitat, sense importar-los el perill que representen per a altres persones que en transiten per aquestes vies, o com a mínim, sense ser-ne conscients, sabent que la majoria dels motoristes van a gaudir de la carretera i el paisatge, al igual que ho fan els ciclistes i els excursionistes. A més, tenim un altre problema afegit, el dels entradors dels camins veïnals i d'altres. Des que es van pintar les línies continuen pràcticament la totalitat de la carretera CV800 agreujat pel perill de motocicletes i altres vehicles. Proposem al plenari de l'Ajuntament de Xixona que adopti els següents acords. 1. Demanar al Govern de la Generalitat Valenciana que estudie urgentment com millorar i evitar aquests problemes a la CV800, al seu pas per la Carrasqueta, ja siga amb la construcció de redones, carrils d'incorporació o acceleració, línies discontínues, etc. I enviar aquest acord als distints departaments de l'administració. Ja està. Molt bé, iniciem el torn de paraula. Joan, vols intervenir? Sí, tres cosetes només. Sí recordaria a Mario, en aquest cas el portaveu, que la data al que refereixes en octubre nosaltres no teníem representació i diguem que va ser una moció compartida. No, volia recordar-ho només. Reclamar que també estem a favor de la moció, reclamar més presència policial i després fer un incís en el que acabes de dir que no es va aprovar per responsabilitat vostra, no d'altres grups en l'anterior plenari. Només dir això. Bé, continuem. Javier. Sí, pues muy lógico el cambio dijéramos, introducido en los acuerdos que se ha introducido en la nueva moción. Dijéramos que de alguna forma desde nuestro grupo municipal, a pesar de que nos abstuvimos en la anterior, precisamente con el fondo de que saliera adelante, cosa que no hizo, para que efectivamente pusiéramos también el problema encima de la mesa y que efectivamente el problema existe, por lo tanto entendemos que tiene que estudiarse, se han modificado los acuerdos, parte de lo que nosotros básicamente dijimos, que no teníamos por qué escenificar directamente cuál era la solución, sino que se estudiara por la parte de los servicios técnicos de quien pertoca, en este caso que es Consellería, que es la propietaria, entre comillas, de la CV800, y por lo tanto vamos a apoyar la moción a ese respecto. Fuensanta? Sí, pues Mario, mos pareix molt bé la rectificació. Ara considerem que està perfecta, perquè tal com van comentar deuen de ser els tècnics els que decidisquen quins són les aspectes que n'hi ha que millorar, que n'hi ha que retocar, molt més millor que si ho fem nosaltres. Per tant, ningú problema en aprovar-la. Bé, per part del grup socialista, Maria Teresa. Bé, no reiterar-nos en el que ja s'ha dit per part dels altres grups. En l'anterior nosaltres en l'exposició de motius estàvem d'acord. El que no estàvem d'acord era com s'havien posat els acords, de dir quines coses eren les que s'havien de fer i no deixar els tècnics que foren els que feren les propostes. S'ha canviat, entonces apoyarem la moció. Bé, vols intervenir de nou? No? Bueno, sí,
Simplement, a veure, com a resum, al final el canvi m'ha motivat perquè per la nostra voluntat que al final el malestar, la frase l'ha dit Javier, el malestar aplegui damunt de la taula que tinga que plegar i que prenga les mesures oportunes i que evite els problemes que tenim. Molt bé. Si algú més vol intervenir, passem a votació. Vots a favor de la moció? Es queda aprovada aquesta volta per unanimitat.